els actes de commemoració del bicentenari de la mort d'Erasme de Gònima, són uns actes organitzats per l'Arxiu Comarcal del Baix Llobregat, el Centre d'Estudis Comarcals del Baix Llobregat, que és a qui represento jo perquè la seva presidenta, la Genoveva Català, avui tenia un altre compromís i no podia venir, també amb la col·laboració del Cine Baix i del Col·legi Bon Salvador i amb el suport de l'Ajuntament de Sant Feliu i del Consell Comarcal. Com heu vist en el programa, són tres actes diferents, la conferència, la xerrada d'avui, el dia 15 d'octubre, la projecció de la pel·lícula Erasme de Gònima al Cine Baix, i el dia 6 de novembre, la visita aïllada a Cal Erasme, que em deia la Mari Luz, que ja és un èxit perquè ja hi ha molta gent apuntada i que potser se n'haurà de fer alguna edició més perquè hi ha molta gent interessada en fer la visita. Bé, a l'acte d'avui comptem amb el professor Àlex Sánchez. Ell és professor titular d'Història i Institucions Econòmiques de la Universitat de Barcelona. Ha estudiat tot el tema del mercat del cotó a Barcelona durant la crisi de l'antic règim de 1790 i 1840 i la manufactura d'indianes al segle XVIII. És, per tant, una persona idònia per introduir-nos en el context de l'època de l'Erasme de Gònima, però a més, ara me n'he assabentat, que està fent un llibre que serà la biografia de l'Erasme de Gònima, és a dir, que encara més interessant. Per altra banda, la Mari Luz Retuerta, aquí la majoria de vosaltres crec que coneixeu, és la directora de l'Arxiu Comarcal del Baix Llobregat, és llicenciada en Geografia i Història per la Universitat de Barcelona, màster en Arxivística i Gestió Documental i és autora, entre altres obres, del llibre La fam de terra dels fabricants de Barcelona, el cas d'Erasme de Gònima al Baix Llobregat, d'Edicions de Llobregat, publicat l'any 2010. Bé, la significació i la utilitat d'aquesta conferència i dels actes commemoratius jo crec que poden tenir un doble vessant. No? Per una banda, és evident que, i aquest serà un dels objectius claus d'avui, a conèixer els antecedents que van contribuir a crear una determinada estructura de propietat i de relacions socials al Baix Llobregat, perquè això després també ens ajuda a entendre fets posteriors. Però hi ha una significació més local, més santfeliuenca i més personal, si em permeteu. La Mari Luz ho explica en el llibre La fam de la terra dels fabricants de Barcelona a través de la seva relació personal amb l'escola a Cal Erasme. I quan ho he rellegit aquests dies m'ha fet pensar en el misteri que d'alguna manera envoltava determinats edificis de Sant Feliu quan érem nens i nenes i que vèiem aquests edificis tan importants i que estaven envoltats d'un cert misteri. No? El Palau Falguera, per exemple, només qui hi treballava i tenia accés i ens explicaven que durant la guerra els rojos, l'UGT, l'havien ocupat, tot estava envoltat d'un cert misteri fins que després, al passar a ser públic, ho vam poder veure. És el cas també de Torreblanca. Explicaven, em sembla que per aquí algú que ho coneix bastant, que hi havia la reina Fabiola de Bèlgica i tot això també donava un seguit d'idea també de misteri i d'interès. La Torre dels Dimonis, Can Sairac, quan ja no existia la torre, vaig saber, després vaig conèixer Jaume Sairac, que hi havia estiuejat, capellà i regidor del PSUC a Santa Coloma de Gramenet, que ara fa poc 90 anys. I en el cas de Cal Erasme, en ser una escola potser era més fàcil accedir-hi per a algunes, però també era complicat pels que no érem alumnes. Jo sempre penso a vegades en que els anys 37, 38, 39, la meva mare caminava pel mateix passeig per on després aniria a escola a la Mari Luz per passar-hi estones durant la guerra, perquè la bandera francesa m'explicava de grans dimensions que tenien les monges franceses al terrat era una garantia contra les possibles bombes que podrien caure en plena guerra civil, perquè allò era un cert territori francès i, per tant, no es podia bombardejar. Jo entenc que el valor fonamental de la xerrada és el de l'anàlisi de l'activitat econòmica de l'Erasme de Gònima amb els blancs i negres que té qualsevol persona o qualsevol activitat que acaba disposant de terres, de riquesa i de poder, però també té aquest valor sentimental d'ajudar-nos a preservar la memòria com a col·lectivitat. I en aquest sentit, aquest és un paper que la Mari Luz, sabem a Sant Feliu de la Comarca, que hi juga un paper fonamental en aquesta idea de recuperació de la memòria i de la nostra història. I d'això, com a presentació, passo la paraula al professor Sánchez. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom.
i molt agraït a que l'Arxiu Comarcal del Baix Llobregat m'hagi convidat avui a estar en aquest acte, a poder parlar de l'Erasme d'Agònima, personatge que per mi, crec que al llarg de la xerrada, de la conferència, tindrem ocasió de veure que realment m'apassiona, penso que és un personatge enormement rellevant, i és el que intentaré d'alguna manera transmetre en aquesta conferència. Ens hem preparat els papers a la Mari Luz, que ella evidentment parlarà de l'Erasme, de la torre de l'Erasme, de la presència de l'Erasme d'Agònima en aquestes terres, lògicament, de com arriba, perquè arriba, com crea el seu, gran torre, el seu gran patrimoni agrari. I jo, de moment, intentaré, en principi, situar el personatge globalment, és a dir, qui era l'Erasme d'Agònima i més vinculat a la seva funció com a gran empresari tèxtil dintre de la Barcelona dels orígens de la industrialització. Per tant, estarem situant-se constantment en un període que agafa finals del segle XVIII i les dues primeres dècades del segle XIX. De fet, Agònima, i per això estem aquí, commemorem ara, per dir-ho així, el 200 aniversari de la seva mort. Ell va morir el 26 d'abril de 1821 a Barcelona i en el moment de la seva mort tothom va reconèixer ja que estava, quan acabava de desaparèixer, el fabricant d'indianes més importants de la Catalunya de l'antic règim, o com inclús havien parlat alguns dels seus clients, el fabricante más poderoso de l'Espanya del siglo XVIII. Això ja, només per aquesta definició, ja diem, estem davant d'un personatge que probablement, doncs, en fi, tenia unes característiques una mica especials. Era un personatge controvertit, intentarem veure també al llarg d'avui, intentarà mostrar aquests clars i foscos de la seva trajectòria. D'ell va dir als seus propis contemporanis que era, per davant del cap de tots els fabricants, l'home del segle, que podria ser un títol maco de la conferència, seria l'Erasme d'Agònima, l'home del segle, però també van dir que era un malhechor insigne de Catalunya. Com es veu, Agònima no va deixar indiferent a ningú, i la raó per la qual penso que va suscitar tants elogis com menyspreus rau no sols en el que ell representava i era en la seva època, sinó també en com ho va representar. Agònima fou el més destacat, com deia, membre d'una nova classe empresarial a la Catalunya del segle XVIII, que són els fabricants, l'origen dels industrials moderns. Va estar vinculat des de molt jovenet a la nova manufactura tèxtil cotonera, la manufactura de les indianes, aquestes teles pintades provinents de la Índia, que ve el nom d'indianes, que feien furor a Europa i que van ser, diguem-ne, les teles de la revolució industrial, els orígens de la industrialització a Europa i també a Catalunya, que van desenvolupar el seu procés d'industrialització contemporàniament, molt poc després de que s'havia iniciat a Gran Bretanya. Va ser un veritable self-made man, és a dir, un home fet a si mateix, partia d'uns orígens familiars molt modestos, va triomfar als negocis i va triomfar amb l'èlit, a la vida social. Va ser un empresari que va guanyar molts diners i no ho va amagar en cap moment, sinó que va fer gran ostentació de la seva fortuna. Va ser un fabricant d'indianes que es relacionava amb l'èlit econòmica de Barcelona, que en aquells moments eren els grans comerciants, amb els quals inclús va emparentar per via matrimonial al casar les seves netes i nets amb membres d'algunes de les millors famílies de Barcelona, com els Bacardí, els Gironella, els Gassó, els Sortenbach, que també en molts casos s'havien ennoblit com ell mateix. Va ser un empresari, en definitiva, que estava al seu nivell en poder econòmic i prestigi social, sense que hi hagi hagut de renunciar en cap moment a la seva condició de fabricant. I això sí que és realment un fet insòlid a l'època. Mai es va considerar un comerciant en sentit estricte, ni tan sols quan va ser nomenat ministro honorario de la Junta de Comercio d'Espanya i també membre de la Junta de Comerç de Barcelona. I una de les seves frases habituals en la seva correspondència es pot veure molt sovint és «Jo no soy un especulador», és a dir, «Jo soy un empresari, un fabricant», en sentit estricte. I repeteixo, en el context de l'època, això era tota una declaració de principis. Anem una mica a veure quina era la seva trajectòria, com va ser. Agònima va néixer a Mollà, a l'agost, 4 d'agost de 1746, fill de Josep Agònima, que era un teixidor de llana, i d'Anna Passarell, que provenia d'una família de jornalers agrícoles. Va ser el tercer d'11 germans i, sent ja molt nen, va vindre a Barcelona amb la seva família en recerca, diguem-ne, d'un futur millor amb la capital catalana. En uns moments, mitjans del segle XVIII, és a dir, els anys 50 del segle XVIII, tot just estava consolidant-se a la ciutat aquesta nova manufactura de les indianes, aquesta nova activitat industrial, que també feia furor, com us deia, a Europa, no? Aquesta nova indústria, que protagonitzaria els orígens de la Catalunya industrial, del procés d'industrialització, Agònima li va dedicar pràcticament tota la seva vida professional. L'any 1757, quan tenia 11 anys,
va entrar d'aprenent en una fàbrica d'indianes de Barcelona de recent creació, la dels germans Magarola, una de les més importants de la ciutat en aquells moments, d'uns personatges que havien vingut del món mobiliari, que venien d'Esparreguera, i amb els anys acabaria convertint-se, diguem-ne, ell mateix, diguem-ne, en un dels, com el seu fabricant, és a dir, el seu tècnic especialista i director de la fàbrica. Per tant, de fet, amb 24 anys, Dònima ja era el director d'aquesta empresa. Un càrrec d'enorme responsabilitat que havia adquirit, diguem-ne, gràcies a la seva formació, molta part d'aquesta de caràcter autodidacta, ell mateix es va pagar un mestre perquè li ensenyés, diguem-ne, a escriure, a llegir, es va pagar un altre per aprendre francès, és a dir, a partir de tots aquests coneixements, els propis empresaris li van pagar viatges a l'estranger, també un fet insòlit a l'època, i va viatjar per França, va viatjar per Suïssa, va estar a Londres, va estar a París, va estar a Amsterdam, mateix, això, a l'últim terç del segle XVIII, no era gens freqüent amb l'època. I aquesta posició fou justament la que li va permetre fer realitat la seva ambició, que com la de tot, o la majoria dels tècnics i especialistes en indianes o fabricants d'indianes en aquell moment, era muntar la seva pròpia fàbrica i convertir-se en un empresari. Com el càrrec de fabricant estava molt ben remunerat, era factible acumular el capital normalment suficient per emancipar-se i iniciar un nou camí propi, és a dir, la creació d'una pròpia fàbrica. Normalment això es feia a través de la creació de societats o companyies, és a dir, es reunien diferents socis, es reunia a través d'ells el capital necessari, l'empresari que provenia, és a dir, l'industrial o fabricant que provenia, que coneixia la manufactura, normalment era el director tècnic de l'empresa, però després els altres eren els socis capitalistes els que posaven els diners i el que també controlaven moltes vegades l'administració de l'empresa. Això era la via normal per crear noves companyies, noves societats, en definitiva les noves fàbriques d'indianes, que Barcelona va ser, i també això és un fet excepcional, va arribar a tindre més de 100 fàbriques indianes a finals del segle XVIII. Cap altra ciutat d'Europa acumulava un volum d'empreses tèxtils cotoneres dedicades a l'estampació d'aquests teixits de cotó i també d'aquí, com després ho veurem, en tota Europa. Evidentment, les dimensions eren relativament petites i mitjanes, però la concentració d'empreses és enorme. I, de fet, Barcelona, a finals del segle XVIII, tenia, diguem-ne, més o menys entre 12 i 15.000 treballadors dedicats a les indianes, amb una ciutat de 100.000 habitants i poc, 100 i poquet. Per tant, estem parlant de la principal activitat econòmica de la ciutat ja a finals del segle XVIII i principis del segle XIX. Però aquí Dònima inclús es va apartar de la norma i la seva trajectòria empresarial és realment atípica, perquè ell mai va crear societat, mai va tindre socis, sempre va tindre la fàbrica en propietat exclusiva, individual. Com ell deia moltes vegades als seus clients, jo treballo sol. L'aventura empresarial de Dònima comença en torn a 1783, amb la compra d'una petita fàbrica de teixits de cotó en el carrer del Carme, que, per cert, no havien posat rostre a Dònima perquè és l'home sense rostre, no tenim cap il·lustració, gravat, evidentment no fotografia, lògicament, del personatge. L'únic que tenim és aquest esbós, que veieu aquí, que l'he juntat amb dos dels seus nets, Erasme de Janer i Dònima, i l'altra neta, Josefa de Janer i Dònima, va tindre quatre, perquè a veure si ens dona una idea de com podia ser la seva fesonomia, però és l'únic que tenim del personatge, d'acord? El qual també és estrany, perquè a l'època moltes vegades, diguem-ne, els grans personatges volien perpetuar la seva imatge a través de retrats, i es feien els pintors més renombrats de l'època, feien retrats, ell no ho va fer mai. Però, com deia, torna a 1783, compra una petita fàbrica de teixits de cotó a Barcelona, al carrer del Carme, i amb ella va instal·lar ràpidament la seva fàbrica, que va anar ampliant amb anys successius, mitjançant la compra de nous edificis, tant al carrer del Carme com al carrer adjacent de Riera del Prim, i fins a constituir, per dir-ho així, la que va ser la fàbrica d'indianes i teles pintades més gran de la ciutat de Barcelona. Aquí tenim la ubicació dintre del que era la ciutat emmurallada de Barcelona en aquells moments i les dimensions de la fàbrica que eren realment, repeteixo, excepcionals per l'època. És interessant veure que per finançar la construcció de la fàbrica, Dònima va utilitzar un mecanisme tampoc gens habitual. És a dir, durant 5 anys, del 83 al 87, va treballar en dues fàbriques. Va continuar dirigint la fàbrica dels Magarola, com a director tècnic de la fabricació, i va dirigir administrativament la seva fàbrica nova que acabava de crear al carrer del Carme. Clar, a partir d'aquest moment podem entendre que això li va donar els recursos suficients per poder anar ampliant i desenvolupant la seva pròpia indústria, i no únicament això, sinó que al mateix temps, donada la doble font d'ingressos que tenia, sinó que al mateix temps també va saber aprofitar una important cartera de clients
que per dir-ho així, dissenyadament, li va robar els Mataró, municipal. Quan ja finalment, l'any 87, es va independitzar d'ells i ja va dedicar-se plenament a la seva fàbrica d'indians. Al mateix temps, aquesta fàbrica que es crea a mitjans dels anys 80 no és un fet excepcional que sigui en aquests moments quan es fa o quan ell dona el pas per la constitució de la seva pròpia empresa. De fet, a partir del 83, una vegada acabada la guerra d'independència dels Estats Units, la manufactura d'indianes catalana viurà un creixement espectacular. El període 83 fins al 96 és el que podríem anomenar una conjuntura excepcional, que ni tan sols la guerra del francès, la guerra contra la Convenció Francesa, la Revolució Francesa, va aturar en cap moment. En aquests anys, perquè ens entenguem, perquè veurem aquí la base de l'estratègia de Bonnima, el gran negoci va ser la importació de teles de lli del nord d'Europa. Unes teles de lli que arribaven a Catalunya en contrapartida de l'exportació dels aiguardents catalans cap a aquests països, d'Anglaterra, nord de França, Alemanya i Holanda, especialment. Aquestes teles de lli que s'importaven, repeteixo, a canvi del guardent català, eren estampades a les fàbriques d'indianes de Barcelona i la seva immensa majoria després es venien a les colònies americanes, a les colònies espanyoles a Amèrica. Això no significava que la manufactura pròpiament de cotó, les indianes, que eren les teles de cotó, desaparegués, sinó que tot el contrari, és a dir, el que es va ajuntar és una doble especialització a les fàbriques que al mateix temps estampaven sobre cotó i estampaven sobre lli. El que sí que tenien era una especialització de caràcter comercial. Una part de les fàbriques, probablement les més grans, s'especialitzaven més amb l'estampat de teles de lli per Amèrica i les més petites ho feien sobre teles de cotó per la península, és a dir, pel mercat interior espanyol. Com és fàcil d'imaginar, el gran negoci està a Amèrica. I Bonnima va apostar des del principi per aquesta estratègia. Va especialitzar bastant la seva fàbrica en les teles de lli per les colònies. Aquesta fàbrica va créixer gràcies a això de manera espectacular i va proporcionar al seu propietari, a Bonnima, uns beneficis realment extraordinaris, convertint-lo en un dels homes més rics de Barcelona en aquells moments. Ell tenia a favor, com he dit abans, els coneixements tècnics i les habilitats de gestió que Bonnima havia adquirit durant els anys de treball en la fàbrica de Magarola i també amb els seus viatges a l'estranger. Sobre aquestes bases, la fàbrica, fixeu-vos bé, aquí tenim un croquis de la fàbrica, la de dalt és la façana que donava al carrer del Carme, la de darrere de doble vis és la fàbrica que donava a la part del carrer de Riera d'en Prim. Tenim un gravat de l'època, que és aquest, que ens mostra, diguem-ne, la sortida de treballadors de la fàbrica, és l'únic que s'ha conservat, molt idealitzada probablement, però ja mostra una característica molt interessant que després es repetirà a la torre de Sant Feliu, que és que la façana de la fàbrica estava serigrafiada també. Realment tenia molt d'impacte i això és la façana que donava al carrer Riera d'en Prim. Les dimensions de la fàbrica. Fixeu-vos bé, l'any 1689, per exemple, la fàbrica Bonnima estampava més de 12.000 peces de teles de lli i quasi 35.000 mocadors de teles de lli. Donava feina a prop de 550 treballadors, el qual, situem-se al segle XVIII, estem parlant d'una gran fàbrica, d'una gran dimensió, lògicament, i el valor de les compres que ell feia amb teles, tints, cotó, tot el que eren els símbols que necessitava per la seva empresa, superava els 100.000 lliures anuals perfectament. I en molts anys superava inclús els 200.000 lliures anuals. No sabem quin era el capital de la fàbrica, però podem perfectament, en altres que tenim de referència, podem comprovar que probablement superaria el 500.000 de lliures sense cap problema. Destacava també la fàbrica per la qualitat dels seus pintats, els seus estampats, especialment per l'originalitat dels seus dissenys, on sobresortia la diversitat de colors i dibuixos. Aquest és l'únic mocador que ens ha quedat, com a record, com a resta, del que era l'estampació. És un tipus de mocadors molt freqüents a l'època que reproduïen fets històrics, o efemèrides, aconteixements, etc. La qualitat d'aquests dibuixos inclús va portar, que també és un fet insòlit per a l'època, aquí tenim una carta d'alguna manera amb les mostres de fàbrica pels seus clients, és a dir, ells descrivien dient-li 8 tantes peces d'aquest tipus d'indiana o d'aquest tipus de teixit de llibre estampat, etc. Però repeteixo que la qualitat dels seus dissenys va arribar al punt realment inèdit també que un dels seus clients, dels principals clients que tenia a Sevilla, Antoni Argüelles, li va dedicar un poema. I en una de les cartes li transmetia el poema que deia així, no és que sigui de molta qualitat, però mireu el que deia. Dice, al ver el bello diseño de tus tarafas en asmo, me maravillo, me pasmo, y aún me parece un sueño, y reconozco el gran empeño con que procuras mi bien.
Jo he vist molta correspondència de comerciants i d'empresaris, no havia vist mai una cosa d'aquestes característiques, per tant, la transmeto aquí perquè realment és molt curiós. Bé, per tant, el seu èxit es fonamenta també al mateix temps amb una gran xarxa de proveïdors, clients i corresponsals que s'estenia per Espanya, per Europa i per Amèrica. Aquesta va integrada, en la seva majoria estava integrada aquesta xarxa de clients per als catalans que formaven part del que se coneix com la diàspora mercantil del país, no? Estableix molts punts del conjunt d'Espanya i també d'Amèrica i inclús també de moltes ciutats importants d'Europa. La seva correspondència, afortunadament, es conserva i gràcies a això podem treballar aquesta empresa i aquest personatge. Té més de 10.000 cartes, una cosa aproximadament. I són una mostra i un mapa dels seus vincles d'alguna manera comercials. Per exemple, ell comprava sobretot a Marsella, Amsterdam, Londres i Hamburgo. I venia a la península, especialment a la conca mediterrània, especialment Cádiz, Màlaga, Sevilla i València i Madrid. Mentre que el comerç amb les colònies ell el concentrava en tres ciutats principalment, Buenos Aires, Lima i especialment Veracruz a Mèxic. Per tant, una xarxa de relacions exteriors molt oberta, que en bona mesura és exactament com reprodueix la que tenia l'economia catalana en aquells moments de finals del segle XVIII i principis del segle XIX, fins que arriben les guerres colonials i després la independència de les colònies i tot això se'n va en oblit. Una part molt important d'això desapareixen. Per això, és a dir, perquè d'alguna manera ell tenia aquests vincles exteriors tan potents, Goniman patirava valent les guerres colonials de fi del segle XVIII, que van enfrontar Espanya i Anglaterra, la primera del 1797 a 1801, la segona de 1805 a 1807, i després, a més, això encara empalma amb la guerra de la independència o la guerra del francès. El volum de negoci de la seva empresa es va ressentir, aquí ho veieu perfectament, i Goniman va haver de reorientar per les seves estratègies. El tancament de les rutes comercials amb Amèrica per part dels anglesos obligava a centrar els esforços en el mercat interior espanyol i, per tant, aquí els teixits de cotó a les indianes eren el teixit a la tela fonamental, és a dir, el producte, la mercaderia més important. I aquí, si veieu una mica els números, veureu com pràcticament el que era la producció va caient amb el PIB de 1805. Ja té una primera sotregada del 97 a 1801, la del 1805 és molt més grossa. Durant la guerra del francès no hi ha producció, la fàbrica ha de tancar, i la represa després de la guerra és molt difícil, és a dir, li costa molt tornar a tirar endavant. Per això ell, sense abandonar mai el comerç amb Amèrica, Goniman va anar substituint, com us deia, els pintats sobre teles de lli pels estampats de cotó. Aquí teniu una mica la proporció de teles de cotó i de teles de lli que ell feia, i veieu com les teles de lli van desapareixent amb aquestes crisis semiseculars, i després intenta de nou reprendre-ho, però ja a unes dimensions, a un volum realment molt inferior. Però és curiós de veure, perquè aquests números, i no és el total, és una aproximació, és una estimació a partir de les dades que s'han conservat, ens diu que aquest home, durant els 30 anys inicials de l'empresa, havia produït o fabricat més de 4 milions de metres de tela estampada. Per tant, estem parlant d'un volum de producció realment molt notable. La guerra del francès encara va ser pitjor. Sí? Va ser encara un cop molt més dur per ell. Per què? Perquè durant l'ocupació la fàbrica va haver de reduir, i aquí veieu el número 0, no és 0 exactament, però no tenim observades en cap tipus d'estadística al respecte, però sí que realment la seva activitat va reduir-se amb la pràctica, pràcticament es va paralitzar. Van ser 7 anys molt difícils per Goniman, també com a la majoria dels fabricants i comerciants que van restar a Barcelona durant l'ocupació francesa, no únicament pel que era el tancament del negoci, sinó també pel que van patir, diguem-ne, per l'expoli econòmic que les autoritats franceses van imposar sobre els industrials i els empresaris i els comerciants barcelonins en aquells moments. I tornar a la normalitat després de la guerra tampoc va ser gens fàcil. Les lluites per la independència de les colònies per una banda, la inestabilitat política del país amb l'inici de la revolució liberal per l'altra, van dificultar la recuperació de les relacions mercantils trencades pel conflicte. I la fàbrica no va poder tornar mai a funcionar exactament al ple rendiment com ho havia fet anteriorment. Tots els indicadors que tenim ens indiquen exactament, ens mostren d'alguna manera que l'empresa, a pesar dels esforços de Goniman, ell mateix amb algunes cartes deia «Yo solo pido que me dejen 10 años más para poder volver a poner la fábrica en el punto de desarrollo que había tenido», no va mai tornar a recuperar els nivells de plena. Però, ben al contrari, el que es va imposar va ser una clara tendència a l'estancament. I la mort de Goniman l'any 21 va suposar, de fet, el tancament real de la fàbrica. El que formalment es va tancar el 26 per part del seu net, a partir del 21, diguem-ne, la fàbrica Goniman ja no existia realment a Barcelona.
De l'èxit econòmic al reconeixement social. Centrem-se una mica en la figura i el reconeixement social que va tindre Bonnyma en el seu moment, en la seva època. I després veurem també una mica les característiques del personatge, per acabar. Bonnyma no va ser sols un fabricant d'èxit que acumulava una important fortuna. També va ser un burgès de Barcelona, amb el ple sentit de la paraula, que gaudia d'un important reconeixement públic. I va gaudir. Provenia d'una família menestral i va ser capaç, com deia, d'ascendir amb l'escala social fins a arribar inclús al lloc més alt en la societat de l'antirègim, que era l'estat d'ennobliment, va tindre títol de noblesa. El punt de partida no era gaire prometedor, perquè de fet ell, l'any 1776, quan tenia 20 anys i treballava com a pintador en aquell moment de la fàbrica Magarola, es va casar. Es va casar amb Ignàcia Coll, que era filla d'un sastre de Manresa. Per tant, el matrimoni no és que en el seu cas fos una via d'ascens social. Estaven més o menys al mateix nivell. Eren dues famílies artesanes amb recursos, bueno, més o menys limitats. De fet, és al contrari, seria Bonnyma qui acabarà ajudant a la família de la seva dona al llarg de pràcticament tota la seva trajectòria. Després va tenir una única filla, Josefa, que va néixer l'any 1767, un any després de casar-se. I tampoc això va suposar una millora d'estatus real. Per què? Perquè en aquell moment, quan es va casar ella, l'any 85, tenia 18 anys, Sant Domingo Jané, que era un jove comerciant, fill d'un metge d'Esparreguera. De fet, diguem-ne, qui estava més alt en l'escala social ja era Bonnyma que la família del seu gènere, d'acord? Per tant, des d'aquesta perspectiva, a la via matrimonial, en el seu cas, no va significar un punt important en el seu procés d'ascens social. La clau de l'ascens social de Bonnyma és una altra, és el seu enriquiment com a empresari tèxtil i la seva capacitat per constituir un gran patrimoni seguint les convencions de l'època. L'adquisició de finques urbanes i rústiques va ser un fenomen generalitzat entre els empresaris barcelonins i els grans comerciants des de finals del segle XVIII i que va continuar durant pràcticament tot el segle XIX, almenys la primera meitat del segle XIX. També els fabricants cotoners van participar d'aquesta dinàmica. No és únicament Bonnyma el que fa, com s'explicarà perfectament Mariluz, el que era la torre, que ens coneixen segurament molt millor que jo, sinó que molts fabricants van tindre, és a dir, els Ribes, a Gavà, els Castanyers, a Cugat, els Bonaplata, a Sarrià. Eren moltíssims els empresaris, els grans fabricants que tenien, diguem-ne, o que van invertir en el seu patrimoni. Per què invertien això? Perquè, de fet, era una concepció àmpliament compartida amb la societat de finals de l'antirègim i també per la societat liberal del segle XIX, que la formació d'un patrimoni tenia avantatges, que no era únicament econòmica, sinó també de caràcter social. Permetia, per una banda, obtindre rentes segures i constituir un valor refugi en el cas de crisis. Sempre que anava al patrimoni, podies afrontar les crisis i la fàbrica o la casa de comerç anava malament. I, a més, diguem-ne, conferia respectabilitat a l'activitat professional. Per què? Perquè permetia accedir a una categoria o a una condició social superior amb els convencionalismes de l'època, que era la de propietari o hisendat. Per tant, en definitiva, l'ascens en l'escala social tenia que anar associat a obtindre la condició de propietari. Era la culminació d'una carrera professional d'èxit. I això des del principi Bonnyma ho tindrà molt clar. Gran part dels beneficis que va obtindre amb la seva fàbrica van ser invertits en construir els símbols del seu poder, el seu poder social. La Casa Fàbrica de Barcelona, del carrer del Carme, aquí teniu la façana d'aquest edifici, i aquest és el pati interior de la casa. Inclús va arribar a tindre una torre que donava les hores a Barcelona a través d'una campana que es va fer molt famosa. I, per altra banda, la torre de Sant Feliu de Llobregat, de la qual jo no parlaré, que sabem perfectament que el baró de Maldà la va popularitzar com el Versalles de Don Erasme. La primera, que era coneguda a Barcelona com a Cal Erasme, com aquí també se'n cita moltes vegades a la torre, la va construir entre 1788 i 1790, tot seguint, d'alguna manera, el model, jo crec que del Palau Magarola, que tenia al carrer Tallers, és a dir, molt a prop d'ell, com a residència de la família, si bé ja estava connectada a través del pati que veiem aquí, directament amb la fàbrica del carrer de darrere de Riera del Prim. Era un veritable palau d'estil neoclàssic, que tenia una estança principal, que era un gran saló, de 100 metres quadrats, que encara es conserva perfectament, tot ell decorat amb pintures de Maria Illa, que són espectaculars, com ara veurem. Són aquestes d'aquí. Això és una part d'aquest saló. I que d'alguna manera mostren, diguem-ne, com se les gastava el personatge. Com realment se gastava, se les gastava, el sentit de gastava els diners per fer de lo que era la seva vida personal i privada també una mena d'ostentació de cara a la ciutat del seu poder i de la seva condició
de personatge important de la ciutat. Després estava la Torre de Sant Feliu, la compra del 1790, jo aquí no tinc res més a dir perquè és justament el tema que ràpidament entrarem a explicar per part de Maril. Però el que sí que és cert és que no era únicament la compra per fer una residència d'estiu, sinó que molt ràpidament la va convertir en una veritable explotació agrícola. Aquest patrimoni és el que ja li va permetre el següent pas, que era la compra del títol mobiliari. Li fou concedit el 1791, això és la torre, que veurem després, i li van donar escut d'armes. Curiosament, fixeu-vos com l'escut d'armes a la part central el que està representant són els símbols de la nova indústria de les indianes, la taula d'estampar, la tela d'indianes que penja, és a dir, ell mateix amb el seu propi títol nobiliari, amb el seu escut nobiliari, representava el que era la base del seu poder, que era aquesta indústria. A partir d'aquest moment, a més, l'ànima ja en oblit, però a part d'això, ell va participar activament en la vida de la ciutat. Fou escollit diputat del Comú per Barcelona, va organitzar un batalló de voluntaris de les fàbriques d'indianes per participar en la lluita contra la Convenció Francesa l'any 95, va formar part de diverses juntes d'auxilis per ajudar contra els efectes de les crisis econòmiques provocades per les guerres, especialment la de 1797 contra els anglesos, va ser responsable de mantenir l'ordre a la ciutat durant la visita dels Reis de 1802 i durant la Guerra del Francès va ocupar el càrrec de director de la Casa de la Caritat de Barcelona, després de rebutjar una convidada o una invitació enverinada per part dels francesos, que era la de ser regidor de l'Ajuntament en aquells moments sota l'ocupació. I ell va posar una excusa excel·lent, que no estava bé de salut, i va aconseguir que no accedia a aquest càrrec. No? Al mateix temps, també va ser nombrat ministre honorari de la Junta de Comerç d'Espanya, de Moneda i Mines, després de la visita que els Reis van fer a la seva fàbrica, l'única visita que han fet a una indústria als Reis d'Espanya, en aquella etapa, m'estic referint, lògicament, va ser a la seva fàbrica el 1802. I en reconeixement de la seva important contribució, i així ho diu el text, el document d'anomenament, a la prosperitat industrial d'Espanya, li van donar aquest càrrec. Un càrrec que era més important que l'altre que li van oferir, que era la gran ordre de Carlos III, i que va dir, no, jo prefiero ser miembro honorario de la Junta de Comercio de Barcelona. A part, la seva contribució no únicament provenia de la riquesa generada per la seva fàbrica, sinó també del seu paper com un dels màxims dirigents empresarials de Catalunya, de Barcelona en aquests moments, en les primeres dècades del segle XIX. Entre 1802 i 1821, fins a la seva mort, Gònima va ser un dels directors de la principal patronal tèxtil de Catalunya, que era la Companyia de Filats de Barcelona, l'organització representativa dels interessos industrials de la ciutat. Bé, reconeixement social. Anem una mica ara per acabar el personatge. Personatge controvertit. Gònima no únicament va ser un gran fabricant que havia fet una important fortuna, també és un personatge complex, contradictori i controvertit. Un empresari capitalista de l'antirègim, però que aporta ja elements del nou industrial del segle XIX. Un home de caràcter fort, sociable amb el tracte, estricte amb les relacions familiars, que es feia, com deia el seu net amb el seu epitafi, amar i temer al mismo tiempo, i que va saber evolucionar amb els temps i adaptar-se, diguem-ne, als canvis. Molt sovint difícils que li va tocar viure, en situacions que li van realment col·locar davant de tessitures molt complicades. I de més a sobre, no únicament els va superar, sinó que va treure en molts casos profit d'ells. Com a tot un nou ric, no va amagar mai la seva fortuna. Va fer clara ostentació d'ella, com us deia al principi, el qual escandalitzava profundament a les velles famílies aristocràtiques catalanes, especialment de Barcelona, que no es podien permetre tindre el tren de vida, diu així, com ella caldia. Permeteu-me una cita del Baró de Maldà, que és molt il·lustrativa. Deia el Baró de Maldà, així va el món, uns puixen i altres baixen. Això és que la majoria dels nobles i cavallers no podem fer el mateix que Don Erasme. Ja ens podem amagar davant d'això que fa que aquests sortors del segle Don Erasme, en diamants, vestits, taules ben servides, delicades viandes, refrescs, músiques i adornaments dins de la seva casa. I tenia una enveja i una tíria enorme del personatge. A més, era un personatge molt conegut a Barcelona de l'època. Va tenir una intensíssima vida social, va mantenir molt bones relacions amb els poders públics, a tots els nivells, tant els civils com els eclesiàstics, que a casa seva era freqüentada per generals, per bisbes i per la cort, inclús pel rei. Tot i ser un home del seu temps, de totes maneres, també va saber captar els canvis i no va estar-se en cap cas mai demostrar les seves contradiccions, que formaven part una mica de la seva personalitat. Citaré només dos o tres exemples per mostrar aquestes contradiccions. Per exemple, va estar encantat de rebre Carles IV el 1802, com us deia, la seva visita a la fàbrica de Barcelona, la seva casa-fàbrica, però al mateix temps no va deixar de manifestar el seu malestar i la correspondència, que era molt ben palès, perquè aquests dies la fàbrica no havia pogut treballar amb normalitat.
És a dir, una cosa la visita i una altra cosa és alterar l'activitat normal de la fàbrica. Es va alegrar, per exemple, que una de les seves netes trenqués el seu compromís matrimonial amb un fill de Josep Gironella, un dels fabricants, d'un dels comerciants més importants de Barcelona, el 1802. Però 10 anys després es tractava a casar el seu net amb una filla del senyor Gironella. Va ser un home de negocis ben relacionat amb la monarquia absoluta. Cap problema, ja ho hem vist. De la que més era el proveïdor real. Compraven, jo crec que moltes vegades ell havia de regalar-lo, però bueno, com a mínim li compraven formalment teixits i especialment mocadors. Però al mateix temps s'alegrà moltíssim de la revolució de 1820 i de la proclamació de la Constitució de 1812 i demanar un retrat de l'immortal Riego al seu nebot i representant establert a Cádiz. Aquí comença a ser també un element molt important, és a dir, aquesta burgesia barcelonina que ha gaudit i ha crescut amb l'antic règim, quan comença la crisi de l'antic règim, ells mateixos van evolucionant i són part d'aquesta crisi perquè cada vegada veuen més que la monarquia absoluta no hi ha futur per al país i tampoc els seus negocis i decanten cap al liberalisme i seran, per tant, diguem-ne, la força que impulsarà la revolució liberal d'Espanya al primer terç del segle XIX. Digònima no li va quedar més temps perquè va morir poc després, a l'any 21, però anava ja amb aquesta línia. Va ser també, finalment, un fabricant preocupat pel canvi tècnic i bon coneixedor de les innovacions que estaven d'alguna manera desenvolupant-se a Europa en la indústria motora en aquells moments, però no sempre les va aplicar a la seva fàbrica. I quan es va introduir el cilindre d'estampar, que era la màquina per antonomàcia que revolucionava el que era l'estampació, la fase de l'estampació de la indústria tèxtil, a ell li va oferir un dels principals industrials belgues del moment, Leeuwen Bauwens, no la va acceptar. Li va recomanar a un amic i altre fabricant, Joan Rull, que la tingués. Però després, ell, amb la seva correspondència, diu aquest home, aquesta màquina, li portarà la ruïna. I jo ja no estic per aquest tipus d'innovacions en aquests moments. La controvèrsia també va estar molt present en la seva vida, com deia. Entre els seus principals detractors destaquen el baró de Maldà, com acabem de veure, o el Pla de Ferrer. I probablement el moment més complex de la seva vida fou segurament durant l'ocupació francesa amb la Guerra del Francès, és a dir, l'ocupació de la ciutat de Barcelona. Ell va ser acusat, al final de la guerra, d'haver estat afrancesat i col·laborador dels francesos. I aquests càrrecs eren molt delicats, doncs podien haver representat perfectament la seva ruïna. I a més haver acabat a la presó o alguna cosa pitjor. Però la veritat és que mai es va poder provar el seu col·laboracionisme i mai va ser molestat al final del conflicte. Al contrari, ell va ajudar altres personatges que també tenien certs compromisos amb els francesos a intentar sortir el millor possible. Jo crec que probablement la tranquil·litat que va gaudir després de la guerra, del conflicte, tenia molt a veure amb les poderoses amistats que va tindre Bonnie, que havia pogut crear-se o forjar amb el pas del temps. Que Bonnie i la seva família eren afrancesats és evident, però és que quina gran família de Barcelona a finals del segle XVIII i principis del XIX no era afrancesada? És que ho eren totes, absolutament. Formava part, d'alguna manera, de l'herència cultural i del pòsit cultural de Catalunya i de la ciutat de Barcelona, especialment en aquells moments. És evident també que Bonnie va mantenir relacions relativament cordials amb els ocupants francesos, perquè va entendre, des del meu punt de vista, que era la forma de defensar l'empresa i el seu patrimoni. I durant aquests anys es va adaptar per sobreviure, mantenint una ambigüitat, jo crec que calculada, que no pocs van interpretar en aquells moments com a col·laboracionisme. Com es deia un pamflet volant de l'època, un full volant de l'època, decien negociante y patriota, mosca blanca, he vist algunes però rares. També resulta clar, com demostra la seva correspondència, que durant aquests anys, ni econòmicament ni política, Bonnie era partidari o va ser partidari dels francesos, més aviat tot el contrari. Permeteu-me tres cites molt ràpides de la seva correspondència. La primera, del setembre de 1808, inicis de l'ocupació. Serveix de present, escrivia, per dir-los quan trobo tan sufocat de resultes de les contribucions de tants centenars de duros tots els dies que no m'és possible aguantar, que si no fos per els gèneres que tinc a casa, que valen sumes immenses, ja hauria posat terra al mig. I el problema és que si no es paga, diu, a la Ciudadela o a Montjuïc. A l'any 1810 escriu, després de año y medio que no ha entrado un dinero en casa, pues he tenido que hacer moneda de toda la plata obrada que tenía, que no era poca, para pagar las contribuciones y mantener la casa. A l'any 14, ja acabada la guerra, diu, si no me he ido de la ciudad, bueno, esto abans de la marxa dels francesos, uns mesos abans, diu, si no me he ido de la ciudad durante la ocupación, es porque estaba temeroso de que corría en riesgo mis establecimientos que son de tanta consideración. I ja, finalment de la guerra, i aleshores la seva pluma es va soltar, perquè durant la guerra havia que escriure les cartes, quatre cartes idèntiques per diferents conductes, en triple sobre, perquè tenia molta por que poguessin ser llegides pels francesos, diu,
Mucho he tenido que sufrir yo en estos 6 años y meses que han estado en esta los malditos franceses, que me han arruinado. He padecido tanto por culpa de los malditos gabachos que es preciso suspender relatar esto porque me enardezco cada vez que se habla de ello. Bé, acabem. La singularitat de les Malagoni es va manifestar inclús amb la forma en què va morir. No va ser gens convencional. Es tracta probablement del primer i potser l'únic empresari català mort per accident laboral. Una mort terrible, causada per les cremades que li va produir mentre es controlava el treball a la fàbrica l'explosió d'una caldera on bullien amb lleixiu les peces de tela, les teles. Li van caure a sobre i li van cremar pràcticament tot el cos. Això era el 17 d'abril de 1821 i la seva agonia va durar 9 dies, morint amb la matinada del dia 26 d'abril de 1821. Boni va estar enterrat al cementiri del Poblenou i la inscripció de la làpida és una veritable síntesi de la seva vida, escrita pel seu net, Erasme de Janer. I diu així, hijo de padres honrados aunque pobres, nació en Moyá el 4 de agosto de 1746. Su inteligencia, probidad y genio emprendedor le aventajaron a la fabricación de indianas, viendo acrecentar rápidamente su fortuna y las distinciones de general aprecio, que le valieron el título de noble para sí y su descendencia, y otros privilegios y honores con que fue agradecido por su majestad. Estas circunstancias no ejercieron influencia en su habitual laboriosidad, pues que anciano, noble y acaudalado falleció el 30 de abril de 1821 a los 75 años de edad, víctima de la explosión de una caldera. Bueno, ya para acabar, y es una reivindicación casi personal, una creuada, podem comparar el nostre fabricant d'ònima amb el probablement empresari d'indianes més important del món en aquests moments que en Europa, entendre's, que era el francès Christophe, d'origen alemany, Christophe Philippe Overkamp? En molts nivells sí, i les seves trajectòries són paral·leles i pràcticament neixen al mateix temps, a la mateixa època, i moren a la mateixa època. Però clar, la diferència de tracte per part de la societat que li va acollir és molt diferent. Per què? Perquè el senyor Overkamp, a la seva fàbrica, Casa Fàbrica, té un museu, a Julian Josas, que són les famoses teles de Juí, que segur que coneix una mica la indústria de les teles estampades, sap que és una referència fonamental. Té un carrer a París i té una estació de metro. Per tant, el reconeixement social d'aquest personatge, d'aquest manufacturier, és importantíssim. Què té l'ònima? Res. Ni un car. I a més, les seves pintures de la seva casa en aquests moments en mans d'una empresa privada, estan en perill de ser de desaparèixer per manca de, d'alguna manera, preservació o de reforma. Bé, aquesta és la diferència de la trajectòria entre els dos. I fins aquí, diguem-ne, aquesta missió global del personatge. Ara anem a veure la seva presència a Sant Feliu i espero que l'haurem passat. Bé, després d'aquesta magnífica conferència del professor Sánchez, jo us parlaré de la vessant més propera a nosaltres, que és la vessant de propietari agrícola vinculada a Sant Feliu de Llobregat, però no només Sant Feliu, sinó també a Sant Just, a Sant Joan i a Esplugues, que són els municipis en els quals Erasme de Gònima va tenir propietats. Aquí veieu una il·lustració del llibre d'Erasme d'Invert que el tenim allà en la vitrina, que hem posat alguna documentació i algunes fotografies de la finca, que sembla una il·lustració de finals del segle XIX. Bé, us parlaré bàsicament per què va comprar Erasme de Gònima, que una mica em repetiré, però d'una manera diferent, el que ell va dir. L'accés a la propietat, quina va ser la propietat inicial, el fruiterà, que és bàsic en les propietats de Gònima, el regadiu, que també és fonamental, el patrimoni de l'Erasme de Gònima al Baix Llobregat, altres propietats que tenien, el vassall és d'Erasme, és a dir, el palau, com era la torre de Sant Feliu, que era el nom que li donaven, i també els anys convulsos a la seva propietat a Sant Feliu. Bé, us preguntareu per què podia interessar aquesta finca. Una mica ho ha dit, que als fabricants els interessava tenir finques properes a Barcelona per mostrar també un estatus social i també per un rendiment, per aconseguir una rentabilitat econòmica. No és l'únic cas, els fabricants
Sant Feliu ha estat un exemple molt, molt evident d'altres inversions en altres moments de la història i ha estat un cas reiterat. Vull dir, des de l'edat mitjana es fan inversions importants de barcelonins en terres de Sant Feliu, de Sant Joan, en aquesta part de la Vall Baixa del Llobregat, perquè eren terres molt riques i van ser terres molt, molt disputades. I sempre són en beneficis, són en moments, s'adquireixen en moments claus, a vegades de crisi, sovint de crisi, i sempre signifiquen o estan en relació amb la pèrdua de propietat pagesa veïna, com és el cas, en aquest cas, d'Eresme de Gònima. En un moment diferent, però també fruit de les activitats econòmiques, comercials, en aquest cas, és l'exemple dels Falguera al segle XVII, també en una situació de crisi econòmica que fa que el mercader Jaume Falguera aterri a Sant Feliu i faci unes compres molt, molt importants de terres, de les millors terres de Sant Feliu de Llobregat i de Sant Joan d'Espí, igual que Gònima, que compra en la propietat inicial les millors terres. Entre altres coses, com molt bé ha dit ell, fa la compra el 1790 per emular una mica o copiar d'alguna manera les formes de vida de la noblesa, perquè ell estava intentant ascendir a la condició de noble, com va aconseguir l'any següent de la compra de Sant Feliu el 1791, per una compra en concret, la compra del privilegi de noblesa. En el cas de Gònima és especialment interessant la forma d'accedir a la propietat. Ens mostra és un exemple de les relacions que s'estableixen entre la burgesia, en aquest cas, o també en el cas dels mercaders, o més tard els fabricants, els industrials com Bertran, amb la comunitat local. Ells utilitzen les contradiccions que hi ha dintre de la comunitat local i l'equilibri de forces per beneficiar-se i per accedir a la propietat. Bé, és un exemple de com la dificultat en la transmissió d'un patrimoni, perquè no hi ha hereus directes, provoca que aquests patrimonis passin a mans de barcelonins, sobretot unit al fet dels llegats pietosos, de llegats cap a ells, a l'Església. La finca era del Feliu Amigó, era l'últim propietari de la finca, que pertanyia a la pagesia benestant de Sant Feliu de Llobregat. Tenia una masia construïda a finals del segle XVII en un dels llocs més adequats, vull dir, de més trànsit fins al segle XVIII, perquè era l'antic camí real que després va quedar, en certa manera, una mica desplaçat per la construcció de la carretera ja als anys 60 del segle XVIII. Hi havia quedat una mica desplaçat, però tot i així era un lloc de pas freqüent, perquè també per aquesta carretera s'arribava a Barcelona. Aquest home, el Feliu Amigó, mor el 1763 sense hereus i aleshores ell fa hereu universal o hereva universal de totes les seves propietats a Déu, bueno, diu, Déu Nostre Senyor. Què vol dir això, Déu Nostre Senyor? Fa un seguit de llegats pietosos per fer misses, per fer aniversaris, perquè en profit de la seva ànima o per pregar per la seva ànima, i fa un llegat molt important, que és donar unes rendes, un benefici, per aconseguir pagar un mestre capellà dintre de les famílies benestants de Sant Feliu que ensenyés als nens de Sant Feliu, de la vila de Sant Feliu, a llegir i a escriure. Per això va destinar una part molt important de la seva herència. El que passa és que, clar, quan mora no tenia fills, però tenia
estava casat i deixa l'ús de fruit a la seva dona. I la seva dona tenia un fill, un fillastre d'ell, i durant molts anys, des dels 63 fins al 82, aquest fill i la seva dona doncs, gaudeixen de la finca, l'exploten com si fos d'ells. Llavors, quan mora la vídua, els marmessors, que eren els que administraven l'herència que havia triat Feliu Amigo, doncs, es volen fer càrrec d'aquest patrimoni per fer possible aquest llegat, és a dir, per crear aquest, aquesta causa pia que feia que un capellà del poble, de les famílies importants del municipi, doncs, ensenyés a llegir i a escriure. Clar, era una manera que es tenia aleshores de dotar els fills segons d'aquestes famílies benestants amb unes rendes. I era com una certa aliança amb, la seva, amb el seu grup social el que ell fa d'establir aquestes rendes. Què passa? Que, com deia abans, el propietari, el fill de la vídua, el fillastre, doncs ho vol retenir i s'inicia un plet que dura bastant de temps. Ell intenta comprar aquesta finca, és a dir, pagar i dotar aquest mestre, però ja sobre la propietat hi havia altres llegats d'anteriors, d'avantpassats anteriors que gravaven tot això. Total que Anton Galla, que era fillastre, es va quedar totalment endeutat i no va poder a fer-se front amb tota, no es va poder quedar amb el seu patrimoni. Aleshores, doncs, què va passar? Que, com havien passat molts anys, els que administraven el patrimoni havien canviat, ja sabien els marmessors, havien mort i des del bisbat s'havien nomenat nous marmessors. I en concret es nomena un fonamental, el Maria Comas, que era un marmessor que anomenen i treuen de sobre el rector que hi havia en aquell moment de la gestió de l'herència, que era d'alguna manera el que estava més interessat per crear aquesta causa pia, i aquest és el que maniobra de manera que liquida amb el Gaia, arriba a un acord amb el Gaia perquè deixar-lo fora de l'escenari de tot aquest patrimoni, i gestiona per darrere la compra de la finca amb Erasme de Galena. És a dir, aquest era, no sabem molt bé el vincle, però és el que porta Erasme de Galena aquí, una finca per altra banda segurament que ja ell coneixia, perquè ell era amic dels Dussai, del Dussai, que era un dels químics que compartia el tema tot el tema dels tins, suposo que tu deus conèixer, i d'alguna manera el coneixia, i aquesta finca, la de Torreblanca, era al costat de la d'Erasme de Galena, i per això, d'alguna manera, segur que també va ser una de les persones que el va informar de la seva existència. Però que ell compra la finca per 10.000 lliures, després compararem què són aquests diners, però aquests diners servien, tenien uns compromisos. No és que ell els pagués directament, sinó que amb aquests diners s'havien de pagar els deutes del Gaia i s'havia de pagar la creació d'aquesta fundació per pagar el capellà mestre. No? I què fa per, d'alguna manera, aconseguir doncs, no pagar tant? No? Doncs ell comença a maniobrar d'alguna forma i es posa i fa una sèrie d'aliances amb un grup que hi ha en el comú, en l'Ajuntament de Sant Feliu. A veure, en aquell moment mora el rector i s'ha de triar un nou rector. El rector era el que havia, segons el testament, havia d'administrar aquesta causa per pagar el mestre i era un dels protagonistes principals per la gestió d'aquest llegat. Llavors toca triar el nou rector i resulta que en el cas de Sant Feliu el tipus de nomenament del rector és especial perquè la parròquia de Sant Feliu era una parròquia de recent creació, se'n va crear en el segle
16, i llavors el que feien era que el Consell de la Vila, que era el que va impulsar la creació de la parròquia, era el que oferia en una terna els candidats perquè el bisbe triés el futur rector. Llavors hi ha una pugna dintre de l'Ajuntament. Per una banda, el rector, la pagesia benestant, el que vol és un rector pròxim a les seves famílies, els Montmany, els Ribes de l'Església, etc. I, en canvi, l'altre grup, hi ha un altre grup que eren més arrendataris, petits propietaris, que també tenen un cert poder en el govern local, que justament ell aconsegueix guanyar-se'ls. Molts d'ells són treballadors de la seva finca, molts d'ells tenen una situació clientelar agònima i aconsegueixen que aquest grup social proposi com a candidat de rector de Sant Feliu a Vicenç Gené. Ja heu sentit com parlava que la família Gené estava directament emparentada amb Erasme de Gònima, perquè la seva filla es va casar amb Domingo Gené. Doncs Vicenç Gené era un capellà que a més era en aquell moment rector d'Esplugues, que ja des d'Esplugues anava informant de totes les vicissituds mentre Gònima estava a Barcelona que hi havia en el territori, i li ofereixen, el proposen per rector de Sant Feliu. I el bisbe, Gònima aconsegueix que el bisbe de Barcelona el triï amb ell com a rector de Sant Feliu. Això és el final de la causa Pia per dotar el mestre capellà que ensenyés als nens a llegir i a escriure. A partir de llavors, aquest llegat desapareix. Sembla que el que es podria pagar, doncs els diners o se'ls van, o Gònima va pagar els altres marmessors que podien protestar, i aquesta causa Pia no es va arribar a fundar mai. Això ens mostra com Gònima fa una sèrie d'aliances locals en el territori que són canviants i que s'adequen en cada moment als seus interessos. En aquests moments tenia aquest interès i aquests interessos van canviant al llarg del temps, com anirem veient després. Bé, la compra inicial és aproximadament 11 hectàrees. Hi ha una finca principal, a la qual, que era una zona d'antics masos, hi havia el mas de Can Amigo, però també allà en una de les parcel·les hi havia hagut Can Paisa, del mas Paratge, anteriorment, i estava al peu de la Riera, i amb aquestes tres parcel·les crea la finca que l'envolta. Les finques llavors no estava envoltada de parets. El primer que fa Erasme de Gònima era tancar-la. Penseu una cosa, si recordeu el camí del mig de Sant Joan d'Espí, era un camí que anava des de Sant Joan d'Espí, des de l'església de Sant Joan, a l'església de Sant Feliu, perquè Sant Feliu, com he dit, no tenia parròquia pròpia i havia d'anar a rebre els sacraments a la parròquia de Sant Joan i de Sant Just. I aquest camí del mig seguia fins a arribar després al carrer Carrereta, seria una resta, i ella el va interrompre. Vull dir, aquest camí ja no el continua, no? Perquè realment atrevessava la finca, i quan arriba a Gònima, doncs tanca una cosa que van fer bastant, que feien els propietaris de finals del 18, és tancar les seves finques per evitar les destrosses dels ramats i altres coses, no? Tenia una peça de terra a les Begudes, a Sant Joan d'Espí, la peça de terra que després seria la del Salt de Cal Erasme, i tenia també a l'altra banda del riu, una altra peça de terra, a l'altra banda de la carretera, una peça de terra que arribava fins al riu. El regadiu és un altre dels temes claus en el tema de les propietats de Gònima. La propietat del mas de Can Amigó ja tenia regadiu, perquè a Sant Feliu hi havia moltes finques que al llarg del segle XVIII tenien regadiu a través de sínies. Per una banda, utilitzaven les aigües més superficials de la Riera del Salut, i de l'altra banda, doncs, també
les aigües més profundes de l'alveol que hi havia d'aquífer i les utilitzaven amb pous i les elevaven amb sínies. Però al llarg del segle XVIII, penseu que estem a finals del segle XVIII, hi ha una ocupació del territori i moltes terres que eren boscoses es comencen a conreuar i llavors cada vegada hi ha més mancança d'aigua. I llavors l'aigua, hi ha unes disputes més grans i aquesta aigua que podia arribar de la riera era molt menor. I llavors, des del primer moment, des del 1790, Gònima el que fa és invertir una quantitat ingent en portar les aigües de Mines des de Sant Just i conduir-les a la seva finca del Pla. I per això utilitza fa una inversió de 6 vegades la compra de la finca inicial. És a dir, utilitza, si eren 10.000, que no va arribar a pagar-les, com hem vist, però el que li va costar la finca inicial, inverteix 60.000 lliures per portar les aigües de les mines cap a la seva finca. Però què passa? Llavors, entra en disputa amb les famílies que havien tingut els drets sobre les aigües des de l'època medieval, que eren bàsicament els d'Ussai, els marquesos de Monistrol, que tenien doncs el gaudi de les aigües superficials de la riera des del segle XV i tenien el dret de la batllia, que era, la batllia era l'organisme que gestionava per la corona les aigües públiques, perquè les aigües es consideraven que eren de la corona, patrimoni de la corona, i de l'altra també topa amb l'altra que havia invertit, a l'altra família o els Falguera, que havien invertit molt en la compra, en aquest cas, en excavar mines per conduir les aigües a la seva finca que tenien a Palau Falguera. Llavors no era ben bé el palau tal com el coneixem, però era una finca de regadiu molt important. Llavors entren en conflicte perquè ell comença a excavar les aigües en una finca al costat de Can Meli, que era d'on es treia les aigües en Falguera, i fa que es perdi les fonts de Falguera, que Falguera perdi les seves aigües. Llavors això inicia un procés llarg que porta des del 90, que comença a excavar les mines fins al 97, en les quals, en el moment en el qual arriben a un acord i es fan un repartiment pel qual doncs, Gònima i Tussà i el marquès de Monistrol de Torreblanca i ells reparteixen l'aigua perquè els hi sobrava, perquè fa una inversió molt gran. Inclús et permet que ell negociï amb altres famílies com el Ribes per poder donar plomes d'aigua, és a dir, una quantitat d'aigua a canvi de diners o a canvi de favors. Veiem que aquí ha fet un canvi, ja no està aliança amb el petit propietari, l'arrendatari, tota aquella colla de persones que treballaven amb les seves finques. Ara està creant una aliança amb els grans, amb els poderosos, amb els de Barcelona i amb els poderosos de Sant Feliu. I què serà això? És un primer acord que donarà lloc després a una aliança que es repetirà en la construcció del Canal de la Infanta el 1819, perquè tots ells tenen finques que, si veiem en la trajectòria del canal, doncs passen per el seu canal. És a dir, ell va ser un dels inversors més importants de la portada de les aigües del canal aquí, i en aquest context ell va ser un dels impulsors fonamentals amb els propietaris de Sant Feliu, com juntament, clar, amb altres propietaris d'altres pobles, com des de Molins fins a arribar doncs, a Cornellà, etc., a Hospitalet i a Sants. Bé, què és el que fa possible el regadiu? Ell el que fa quan arriba, abans de fer les inversions en el regadiu, és aprofitar els recursos hídrics que té i fa un fruiterat. Ja n'hi havia fruiters,
però no eren tan abundants. Hi havia fruiters, també hi havia moreres, hi havia alguns presseguers, però ell fa una gran inversió, ja veieu, en un primer moment, planta presseguers, pomeres, sobretot presseguers que també es poden utilitzar, no necessiten tant aigua o poden ser d'aigua i de regadiu. Les pomeres ja són més de regadiu i les pereres també. Alguns altres són més que poden conviure amb les dues situacions. I planta la vinya. La vinya ell no les dona als aires, és a dir, no les dona perquè les inversions les facin uns altres. El que fa ell és fer les inversions. Això, Gònima, en això igual té una semblança amb una manera de portar els seus negocis de la fàbrica. Ell no delega a nosaltres, ell fa la gestió directa i fa les inversions, perquè per plantar la vinya calia molt treball i calia jornals que ells paguen. Hi ha les relacions dels jornals que paga en el seu fons documental, perquè ell explota directament la vinya. En un moment en què els preus agrícoles són elevats i especialment els preus del vi, que pugen molt, no? Vull dir que són un negoci lucratiu per Gònima. Després, en el 97, quan ja ha introduït les aigües del canal, el que fa és tornar a ampliar el fruiterà i en aquest cas utilitza més el producte de les pomes, els arbres fruiters de pomeres que necessiten més aigua, que serà el conreu que marcarà després sobretot l'especialització fruitera de Sant Feliu, perquè com recorda la gent gran de Sant Feliu, en els anys 50, quan s'arribava en el tren a Sant Feliu, feia olors, encara la gent recorda l'olor a pomes que feia. Doncs aquest és un dels primers fruiterars importants, no el primer, perquè els fruiterars ja eren importants des del segle XVII, des que els Falguera introdueixen el regadiu a les seves finques i exploten i planten fruiterà, i no només el dels Falguera, sinó d'altres famílies locals al llarg de tot el segle XVIII i finals, realment des de finals del segle XVII, implanten el fruiterà com a especialització de Sant Feliu. Sant Feliu era el segle XVIII, sobretot està especialitzada en els arbres fruiters i a la vinya. Bé, ell continua invertint. Primer té les terres en el Pla, aquestes terres que són les millors terres del Pla, però després compra en el Samuntà. Llavors era molt valorat els vins de Santa Creu d'Olorda. I ell compra, en algun cas inclús ho fa a Rabassa Morta. Vull dir, fa com a... És a dir, com a... pagès, ell no cedeix la terra a ningú i ell l'explota directament. Com a pagès vol dir les explota directament, no que faci de pagès, sinó que lloga personal o jornals per plantar-les, i ho fa sobretot a Santa Creu, a la finca de Can Mar, que és on es troba la cimentera, que allà a finals del segle XVIII es parcel·la i es dona a pagesos, i en aquest cas també a Gònima, una parcel·la més gran perquè hi plantin vinya. I una part important de les propietats que hi ha en els límits de Sant Just, Sant Joan, l'Hospitalet, a l'espai comprès de la TV3, l'Hospital Comarcal, eren propietats de Gònima. I també torna a comprar el Pla. El Pla torna a comprar perquè el 1819, quan arriba el Canal de l'Infanta, és una obra costosa i no tothom pot fer front. No tothom ja té propietats a Sant Feliu i a Sant Joan, que és on les compra, pot fer front a les obres del canal. I s'endeuten o venen una part de les seves propietats per poder pagar el canal. I aquí ell aprofita aquesta situació de dificultat per comprar terres
que limiten amb el riu i, o terres que passen a, per les quals passa el canal de la Infanta. Bé, una mica ell també ha parlat del vassall des de Cal d'Erasme. Ell quan arriba fa una sèrie d'obres. En el llibre de, que fa Erasme d'Invert, que és un familiar descendent d'ell, diu que construeix la casa de nova planta. No sé, semblaria, sembla, és dubtós, no es veu clar, semblaria que hi hauria un mas, el mas que hi havia del Feliu Amigó, seria la part aquesta central, les tres crugies, podrien ser el mas, i ell li fa un pis a sobre, les golfes també, i fa tot li afegeix les galeries, les terrasses, i fa, fa tota l'ornamentació del saló, vull dir, també fa tota, tota la zona interior, no són aquestes pintures tan magnífiques com a l'illa, l'autor de les pintures és Josep Anton Feu, que també crec que també és el que dissenya els esgrafiats. En aquest cas era el saló, que crec que per aquí hi ha sona Teresa, no sé si té la memòria de la comunitat. Jo recordo, jo no ho recordo haver viscut al saló, potser era molt petita, però era el saló en el qual hi havia 20 pintures que reproduïen la vida de José, de Josep, la vida de la Bíblia, de tot l'Antic Testament, de la vida de José, de Josep. I també fa la torre rectangular, que li dona un aspecte així més senyorial a la finca. Això són les obres que fa el 1790-1791, i després ja fa una segona fase de les obres del 1796, que és quan aconsegueix acabar de portar el regadiu a la seva finca, construeix la bassa, no sé si en la foto anterior o en la posterior, bueno, hi ha una gran bassa que encara es conserva a l'entrada. Jo recordo de petita també una segona bassa que estava al final de la finca, que tocava a la part de Torreblanca, que era per allà quan la meva mare em portava a l'escola, i travessàvem tot el camí d'estrangers, que encara es conserva fora de la finca, però encara queda un rastre d'estrangers. I en aquell moment, doncs, hi ha la construcció de les bases, jo crec que de dues, la capella, hi ha una capella que també va desaparèixer, que és un dels accessos, una capella petita, que aquí encara a principis de segle hi era, no sé fins quan, als anys 50 crec que ja no hi era, no sé fins quin moment hi ha. Ara les monges han fet una tasca també, han impulsat una tasca de recuperació patrimonial i s'han recuperat estructures que eren les antigues, que havien quedat ocultes quan en aquesta capella s'havia fet un passadís d'entrada a l'escola, les alumnes ho recordaran. I bé, era una finca fantàstica. Jo també m'agradaria llegir algunes descripcions que fa també Erasme de Bònima, Álvaro de Maldà, que diu que en un viatge que va fer aquí, en una excursió de 1806, que ve amb tota la família, explica una mica com eren. I diu, tots a peu, menys Maria Escolàstica, que era la seva filla, amb l'onollet sentada en silla sobre d'un macho, hem anat fins a la vora del poble de Sant Feliu a veure la torre de Don Erasme. Aquesta que ens han portat xasco per tenir son amo les claus dels aposentos i així vista només per fora. No sé, estaria oberta perquè es descriu el caminal. No van entrar a la casa, però descriu el caminal. És segon lo gust de dir Don Erasme que hi ha gastat dobles a pelades. Vol dir que ha gastat moltíssim diners.
amb tanta aigua com hi té, amb sa gran extensió d'horta i un tros d'arbres fruiters, amb un quart de llargària de paret tota blanca. Llavors els murs que coneixem d'un color d'arròs estaven emblanquinats. Per la qual no podem seguir a la casa, no s'hem passejat per aquell molt llarg caminal amb tanta frondositat de vinya i arbres. No veiem més que el cel i totes aquestes produccions de sa horta. Satisfets que hem quedat a mitja hora que hi hem estat. Bé, aquesta és la descripció. I el que sí que fa agònima és que, malgrat seria també amb els sectors més benestants amb el tema del regadiu, hem de descuidar, en cap cas, doncs, fer relacions socials amb la gent de Sant Feliu, és a dir, fer festes, a motiu de cada obra que feia, doncs, feia festes. Per exemple, normalment les organitzava per, de cara a Sant Llorenç, la Festa Major. I aquí es descriu doncs, una festa, una, el 1791, amb motiu de la primera inauguració de les primeres obres, i en la qual va fer escenificar el martiri de Sant Llorenç en l'interior de la finca. I després, el 1796, que va convidar tots els treballadors de la fàbrica, que molts d'ells van venir caminant des de Barcelona, i van venir a aquesta festa que va fer que narra el baró de Maldà de la següent manera. En tota la carretera pareixia un jubileu, tanta multitud de gent com se n'hi anava, a peu, en sillars volants, en carros i tartanes, i de tota classe de persones d'un i altre sexe des de Barcelona a Sant Feliu, cap a aquell Versalles de Don Erasme, on se comença allí lo disparo de foc per algunes carretilles i en seguida moltes rodes de foc, després alguns coets voladors posant foc al castell que durà cerca de tres quarts d'hora lo foc de dit castell. De rodes era una infinitat, nit de broma. Acabat de cremar lo castell, sortí lo bou d'Erasme, li diu bou, és aquest sentit irònic i a vegades molt despectiu d'un membre de la noblesa que el veu doncs, un parvenu, un nou ric, un sense pedigrí, sense el pedigrí que creu que ell té. I d'alguna manera també explica que obria la casa i en el gran festí que ha donat en sa torre, en Sant Feliu, del qual tots els dependents de sa fàbrica n'han disfrutat. Per ser membres d'un cos, vull dir, del que ell era abans, i que no es desdenya de tractar-los i els amics com antes de ser cavaller. És a dir, intentava confraternitzar amb els seus treballadors i amb la gent de Sant Feliu. Això, veieu, sobre els anys convulsos una mica també ha estat parlant l'Àlex i jo parlaré alguns episodis, explicaré alguns episodis viscuts a la casa aquesta, la Torre de Cal Erasme. La casa, doncs, per la situació en què tenia, doncs, en el peu del camí ral, doncs, va patir doncs, tots els efectes bèl·lics i les guerres i guerrilles que el territori va patir. La Guerra Gran, que ho ha explicat, el 93-95, contra la Revolució Francesa, per Sant Feliu van passar al peu de la carretera i Sant Feliu va rebre les tropes espanyoles, amb totes les molèsties que això ocasionava tant pel allotjament de la tropa com pels subministraments que havien de fer també la guerra d'Anglaterra. Però també el que més va afectar Sant Feliu, que a vegades va destruir totalment, va ser la guerra del francès.
Aquí va estar van estar els francesos la major part del període de la guerra. I aquí es van allotjar les tropes i van estar inclús a la casa d'Erasme de Rònima. Les tropes fins a acabar amb la retirada, fins a que van marxar les tropes de Barcelona. Aquí va estar i aquí es van allotjar. I en aquest sentit va estar molt després sota el domini dels guerrillers. El que va passar sobretot és que moltes famílies de la burgesia barcelonina, quan va començar la guerra i sobretot la noblesa, van marxar cap a l'interior de Catalunya. Per exemple, els d'Ussai, per exemple, els Falguera van marxar. I ella es va quedar a Barcelona i va d'alguna manera protegir aquest patrimoni. No va quedar tan destruït. I després el patrimoni d'alguna manera es va poder recuperar millor perquè ell va poder vigilar una mica la finca de Sant Feliu. Ja en la retirada hi ha una narració que explica com, per passar més desapercebut, les tropes van passar pel camí dels trongers en comptes de passar per la carretera quan sortien ja de retirada. Bé, també ha recordat doncs, que Rònima se'l tenia com a francesat. Hi ha un episodi conegut que quan va tornar Ferran VII després de la guerra, Gònima es va voler apropar amb ell i li va oferir que parés a la seva casa de Sant Feliu. I ella s'hi va negar per a la seva condició de francesat i va ser un dels hisendats de Molins de Rei, en Roca, el que el va acollir. Però ell, de totes maneres, va intentar doncs, apropar-se a la corona. I és curiós perquè hi ha una fotografia del Palau de finals del segle XIX en la qual, si ampliem els esgrafiats, veiem una imatge que sembla reproduir, aquí tenim Ferran VII, semblaria que podria ser, igual és Gònima, però creiem que podria ser Ferran VII, que era una manera de congraciar-se amb ell i d'apropar-se en un moment de dificultat, de fer propaganda de la seva condició de realista de la monarquia, no? I és hispànica i és una prova evident de tot això. No sé, ja acabo aquí, no sé si teniu alguna pregunta també per la intervenció del professor Àlex Sánchez o per les explicacions de Sant Feliu, doncs estem oberts a les respostes, digue'm. La meva pregunta, bueno, val dos, De quina forma, bueno, en primer lloc, què queda a Barcelona de la fàbrica i del Palau? I la segona pregunta, diguem, com la família perd el patrimoni tant de la finca de Sant Feliu com de les propietats de Barcelona. Això és posterior, Això ja no és igual. Sí, si ho heu mirat, Sí. O sigui, sí. Ja sé que és una pregunta difícil. En el cas de Sant Feliu, les propietats de Gònima les compra el fabricant del tèxtil del Bertran, és el que compra totes les finques, la majoria. Crec que no a l'Erasme de Janer, sinó al descendent, crec. No estic ara molt segura, però crec que en tot cas no a Gònima, és ja a mitjans del segle XIX. I a partir d'aquí una part de les finques són la propietat dels Bertran, és a dir, la fàbrica, una part no només de Gònima, hi ha comprat propietats a altres propietaris de la zona. I la part de Cal Erasme és la que cedeix el 1906 els seus descendents, els Bertran, a les monges del Bon Salvador, quan venen el 1906.
Crec que perden tot el tema, això ho podria explicar millor ell, la fàbrica deixa de funcionar i es transformen en persones bastant rendistes, que viuen de les rendes i que acaben venent aquestes propietats. Jo, sincerament, no conec tant en profunditat aquest tema, però sí que sé que són els Bertrand els que compren, els industrials, els que li compren una part important de les finques. En referència a la fàbrica de Barcelona i a la casa al carrer del Carme, quan mor Dònima i a l'any 26 es tanca la fàbrica, el que es fa és llogar a les naus de la fàbrica a diferents empresaris tèxtils que l'aniran explotant durant bona part del segle XIX. Finalment, el que es conserva és la casa, i ara en aquests moments és una casa de veïns. Està la major part d'estàncies, excepte la principal que continua buida, i el saló, la resta són pisos llogats a diferents famílies. I el que és la fàbrica, era la fàbrica, sobretot la part que donava al carrer de Riera del Prim, va ser destruïda durant la guerra per la bomba. I aleshores, al cap de la bomba, després ja va acabar de destruir-se la resta de l'edifici que quedava. Per tant, ara són simplement cases de veïns que s'han construït a sobre d'això. I sobre la trajectòria de la família posteriorment, doncs, bueno, és evident, ells es converteixen fan una mica del seguiment, no? D'allò del síndrome de Gutenberg. És a dir, en aquest cas, la tercera generació, la segona generació, no la tercera, per tant, canvia una mica la perspectiva. Són bàsicament rentistes. I viuen tenen un patrimoni immobiliari a la zona molt considerable, a part de la torre, i bàsicament viuen de rentes durant una part del segle XIX. El besnet d'ella, de més, era un carlí reconegut i va participar, diguem-ne, com dels dirigents del Partit Carlí de Catalunya, uns problemes, i finalment ja cap a finals de segle, com que coneixem, el que és molt poc, diguem-ne, va entrar en una certa decadència, es va anar fragmentant tot el patrimoni, les diferents famílies que es van anar integrant i que relacionen amb ells per via matrimonial són les que d'alguna manera es van anar quedant les finques. I aquí ja desapareixen el gener i el nom on hi va pràcticament. Això és el que coneixem. Tot i així, en els últims anys, l'Església ha anat, ai, la comunitat ha anat recuperant... Aquí tenim a Sol Teresa, també ho podrà explicar, que han recuperat bastant, però clar, per exemple, hi ha coses, els esgrafiats als anys 50 es tapen, que és una de les senyals d'identitat més importants de la casa, perquè estaven molt malmeses. Ara s'han descobert una part. Però clar, això també, la capella, es deixa l'ús de la capella s'acaba i clar, es transforma bastant, es transforma radicalment. No tenim un inventari de la casa d'Agònima, igual que tenim un inventari del mas anterior, el del Feliu Amigó, no tenim un inventari de les sales que permetin estudiar com eren les dependències d'Agònima quan ell va fer les reformes. Això dificulta saber els canvis que van tenir després amb l'escola. Però estic convençuda que sí, perquè clar, fan les aules i transformen totalment. I després, quan treuen la capella, construeixen l'església que hi ha fora del pati, que és una església molt més gran. Tot el més que hi ha en el recinte de les monges ja no és de l'època d'Agònima. Tota la residència, la residència que havia estat sanatori de senyoretes, primer, ja és de principis de segle, això ho saps tu millor que jo. El Sant Miquel, que havia estat també de la finca, crec que no és de l'època d'Agònima, en tot cas segurament podria ser de finals del segle XIX, ja de, no sé si de gener o no ho sé. A mi no em surt a la documentació del fons d'Agònima, no surt res de totes aquestes actuacions posteriors. I no estan pitjor documentades que altres coses. No sé. Parlant d'això, la singularitat d'Agònima, arriba al punt de que no hem trobat el seu testament ni cap inventari. I té una certa lògica, a més, suposo, perquè
Igual ell va pensar que encara tenia temps, quan va morir als 71 anys, de poder fer testament posteriorment, i l'únic que, o no li preocupava en absolut, el que sí és que quan fan els capítols matrimonials del seu net, el que li deixa és l'herència universal, i se reserva 30.000 lliures, diguem-ne, per a ús propi, no? Però també és veritat que els seus pares van morir amb 82 anys, 82 anys, i quan ell pensava que també tenia llarg recorregut per fer un testament. Però és que jo crec que no ho va fer, és a dir, no va pensar ni siquiera que era necessari fer una cosa d'aquestes i deixaria amb el que estaves parlant. Sí, que no hi ha fet inventari, no es pot veure com va quedar la casa després de les obres que va fer. Però segur que canviaria molt, eh? Has comentat, per tornar a la línia del patrimoni, has comentat la casa que tenia al carrer del Carme, que la planta noble encara hi és i està exactament igual. Però has comentat en un moment de la ponència que era propietat privada en aquests moments, no? O m'has comentat això. I després la segona pregunta que volia comentar-te, com a, en quina situació es troba i si té obligació de mantindre aquestes pintures interiors, no? I després la segona pregunta és, ell vivia entre Barcelona i aquí, o com ho feia, com a zona d'estiuet, venia aquí a Sant Feliu, o no, que feien molts, no? Sí, ell venia personalment, de totes maneres venia sovint, perquè quan va fer el control, quan va fer el regadiu, venia contínuament, perquè com hi havia tots aquests conflictes amb les famílies dels Falguera i els altres, contínuament estava aquí. Amb el carro venia molt sovint. El que passa és que tenia aquest Vicenç Gené, que era els seus ulls en el territori. Li anava informant de tot el que passava. Quan hi havia una família en crisi que podia perdre o vendre la terra, doncs ell ja estava informat, tenia els seus informants i venia sovint, però jo crec que estacionalment només estava aquí, que la seva residència, bàsicament perquè el seu negoci principal estava a Barcelona. Aquí tenia majordoms, perquè el sistema de tenència de la terra era de gestió directa, habitualment. Ell va trigar a fer masoveria i a fer parceria. Ho va fer sobretot a partir de la Guerra del Francès, quan la situació de gestió directa era molt més complicat, treballar la terra en jornals i amb un majordom. Però ell tenia aquestes figures que li servien d'enllaç per gestionar tot això. Però crec que Barcelona, no sé, tu com ho veus, sí, segurament. Sí, sí. A veure, de les dues preguntes, aquesta última, venia molt. Sí, estava molt. Sant Feliu, per ell Sant Feliu era una mica, bueno, era com la vinyeta dels ulls, tenia claríssim. I quan ell no podia vindre, enviava la família, i se passaven aquí temporades molt llargues. Cada vegada que hi havia a Barcelona algun tipus d'epidèmia, o qualsevol tipus de malaltia que podia ser, tots es traslladaven aquí. Quan comença la Guerra del Francès, Gònim està aquí. És a dir, quan entren les tropes franceses, ell es desplaça cap aquí per si de cas. I després es dona compte que ha de tornar a Barcelona perquè té perill del seu patrimoni i torna a Barcelona forçant. Però si no s'hagués passat la major part del temps aquí, el seu net treballava aquí moltes vegades la terra i anava informant de les coses que havien fet, les collites de blat, etcètera, etcètera, com havia anat aquest any o aquest mes, aquest any. No, no, realment, la presència de Gònim aquí és molt, molt important. El bisbe, per exemple, de Barcelona, en Pau Sitjà, en aquests moments, durant el final que té que fer un viatge per tota la seva diòcesi, i finalment acabarà marxant-se, lògicament, però tornant cap a Barcelona perquè tenia problemes, si vol instal·lar a casa seva i li demana permís per instal·lar-se, sempre i quan no estiguin els franceses en la casa, que també la tenia ocupada. Per tant, sí, realment, per ell, Sant Feliu era molt, molt, molt important. I el que és la casa fàbrica de Barcelona, el Palau, bàsicament, ara és propietat d'una empresa privada i aquesta empresa privada, diguem-ne, conserva, teòricament, té l'obligació de conservar les pintures, però tampoc és que se li dediquin gaire i no hi ha cap tipus, lògicament, de preservació especial o de conservació especial. Jo vaig estar fa uns anys i ja veia com... perquè les pintures estan fetes sobre tela i aquesta tela s'està aixecant pels bordes una mica, per tant, diguem-ne, estan en procés d'interior important. Jo l'únic que sé és que en aquell moment, fa uns 2 o 3 anys, l'empresa havia proposat a l'Ajuntament un acord que era obrir a la ciutat el segon
a canvi de que els deixessin fer un restaurant a baix. I l'Ajuntament va dir que en aquell moment no es donaven permisos de restauració, a res, i que per tant no hi havia acord. I no sé res més. Però va, és una situació delicada. Aquest edifici que estava entre l'Arcada i la Carta i la Riera Alta, i quin altre carrer hi ha? I la plaça del Padró. Ah, la plaça del Padró. Sí, i per l'altra banda hi ha un carrer, curiosament no li han donat un nom de carrer a Erasme de Bonima, però sí al seu net, i és el carrer Erasme de Gené i Bonima. Ah. Suposo que perquè va ser alcalde de Barcelona als anys 40. T'imagino. Per perdre el contacte amb Mollà? Eh? Amb Mollà? Va néixer. Va néixer. I va perdre el contacte? No, no, no. Algunes cartes ell mantenia, comprava a la camiseria de Mollà, tenia una certa relació. Però en termes de propietat, i això sí, no tenia res allà. Hi ha un mas Gònima a Mollà, i probablement estava als orígens d'una part de la família. Però ell no va tindre després una relació intensa, excepte amb coses puntuals que sapiguem. Sí. A la pel·lícula que es passarà el dia 15, Xavier Juncosa, que és està vinculat a Mollà, sí que parla d'algunes vinculacions de Gònima a Mollà i explica alguna cosa. La passaran al cine baix. Finca de Can Marc, on hi ha la fàbrica. No, la finca de Can Marc no. On hi ha la fàbrica dels Sants. Els amos de Can Marc van parcel·lar gran part de les terres, perquè és en aquest moment, van parcel·lar gran part de les terres i les van cedir a Rabassamorta, a pagesos. I parcel·les petites, menys el Gònima, que també la va agafar. Però crec que ell, en comptes de pagar a part de fruits, va pagar un cens anual. I la va tenir, però no era d'ell. La casa no era d'ell, era una part de les terres que a finals del segle XVIII, com es van conreuar totes les terres, es van ocupar tota la part de Cotxerola amb vinyes, es van cedir a pagesos perquè fessin les inversions i plantessin vinya. I li van donar una part. En aquell moment m'interessava perquè el preu del vi era elevat i ell ho va tenir a cens, com si diguéssim. Sí, se li diu la bassa morta, però en realitat el que fa ell no és a part de fruits, sinó a canvi d'un cens. Pròpies del senyor Gònima, vol dir que feien còpia de tot el que ell enviava. Sí? Ah. Es conserva? Sí, sí. I s'ha pogut conservar, primer perquè ho tenia la família, i després, durant la Guerra Civil, va ser incautat per les milícies, em sembla, anarquistes de Barcelona. I aquestes van tindre almenys sempre el que ens en coneixem, la van deixar a la Biblioteca de Catalunya. Sí. No sabien què fer, però ho van deixar allà. I durant pràcticament 60 anys, 70, és a dir, fins als anys 80, estaven ficats en un subterrani de la Biblioteca de Catalunya sense saber el que era, perquè estaven tot eren, en fi, bosses i caixes lligades, plenes a més de restes de rates, etc. Fins que un arxivera, diguem-ne, va començar a explorar allò i va dir, això sembla interessant. I em va trucar i va dir, aquí surt un nom d'Ònima i sé que tu has treballat sobre l'Ònima. I vaig a Carballà i vam fer un descobriment espectacular. Dintre d'aquest fons, que és molt ric, perquè a més no únicament conserva el seu fons particular, la seva fàbrica, una part important, sinó a més conserva també el de la companyia de filats de cotó. És a dir, com era un dels dirigents, tot el fons d'aquesta empresa, d'aquesta gran companyia empresarial patronal, que és l'origen del foment del treball actual, també va conservar-se dintre del fons d'Ònima. No? I aleshores, dintre d'aquest fons, hi ha una correspondència riquíssima, que són, ja dic, unes 10.000 cartes aproximadament, que són cartes tan enviades per ell com rebudes. Perquè tenia una, o almenys ell i la família, tenien una mena de provit de conservar tot el que podien i més. La desgràcia és que d'aquesta correspondència, bueno, la part bona és que la part econòmica és riquíssima, però la part familiar no. I jo entenc que, d'alguna manera, tot el que eren les cartes que ell enviava, lògicament, no feia còpia, de les personals, sí ho feien de les comercials, per tant això tenim els llibres de la correspondència de tot el que enviava ella als seus clients, dintre dels quals de tant en tant deixava caure notícies familiars, i això ens acosta una mica a la família, que és el més difícil de documentar en aquests casos, perquè pel que és la part econòmica la tenim documentadíssima i és esplèndida a tots els nivells. Sí,
Bueno, en el nivell d'agrícola no tant, eh? Sobretot són la correspondència amb els, sí, amb els proveïdors, els comercials, el que sigui. Hi ha alguna correspondència amb el net sobre la finca, però no és molt, molt nombrosa, eh? Sobretot té un interès com a fabricant, no tant com a propietari agrícola, que n'hi ha, però no tant, i sobretot com a, crec, com a fabricant. Perquè jo buscava més, deia, molta correspondència com a fabricant, i hi ha salaris, jornals i algunes factures d'artistes, que això pot ser interessant per als que treballen art, però no moltes, no tantes com de l'aspecte de les indianes, de la comercialització dels teixits, que aquí jo sí que trobo més una mina. És riquíssim aquest fons. Hi ha algunes coses interessants també per a gent que pugui tindre interès a investigar coses de vida quotidiana. Perquè, per exemple, dit pel que seria el fons més familiar, hi ha moltes factures que es conserven sobre el que compraven de menjar. Sí. I, per tant, es podria fer una aproximació a la forma d'alimentació de la societat barcelonina de finals del segle XVIII, perquè, clar, menjaven molt bé. L'única malaltia que ella declara sovint que té és gota. Normal, ja és un indicador de que la cosa anava en aquest sentit, diguem-ne, fluïda. I també, per exemple, totes les despeses que feien amb medicines. I, per tant, tenim una aproximació del que podia ser tots els sistemes de medicines i de sanitat en aquells moments a l'època. Hi ha coses interessants des d'aquesta perspectiva. Sí, i per la història de les dones també és interessant quan totes les obres de Sant Feliu, quan van fer les reformes, surten jornals de 12 dones treballant a peu d'obra. Que això és una cosa molt excepcional. És a dir, no sabem molt bé què feien, sembla que blanquinaven les per la paret o que carretejaven, diuen en algun moment, però no acostumen a haver-hi jornals de dones fent obres. També surten dones com a minyones, i això també té un interès perquè és difícil trobar rastres sobre dones. I aquest salari amb els homes? Sí, en total, la meitat. Molt més que notable. La meitat se caia. La meitat dels manobres, dels manobres. També hi ha salaris... No dels mestres, sinó dels manobres. També hi ha molts salaris femenins a la fàbrica de filats que ho vam fer en el seu moment. Sí. I podem entrar en alguns detalls especials per fer-ho. Sí. Parlant de les dones. És que les dones de la família Bonima tenen la seva història. Perquè de les seves netes, que tenia tres netes i un net, la Marieta, sempre parlaven en diminutius, la Marieta, la Josefa, la Pepeta i la Nit, i la... La Paulina. Sí, la Nit, la Nit. La Paulina era la Paulineta. I, però clar, d'elles dos, molt ben casades, es van casar amb Pau Pelixen Cassó, que era el secretari general de la Junta de Comerç de Barcelona, quan es van casar, i l'altre es va casar amb el Ramon de Bacardí, es va morir dels Bacardí, del Ron i tot això. Les dues es van acabar separant dels marits i van acabar visquent a París. I les separacions dels marits van ser uns escàndols, sembla ser que notables, a Barcelona en aquella època. A través de notaris ho hem pogut conèixer això. És a dir, el senyor Bacardí va prohibir a la seva dona, la Josefina, que pogués viure a Catalunya o a Madrid. Tenia que viure el més lluny d'aquesta situació, donada els resultats del procés de divorç, de separació que havien tingut. I llavors van ser dues persones de la vida social parisina molt, molt, molt potents. Molt bé. No sé, gràcies.